Bones tardes, som en Pere Guillem. Una de les meves aficions és recitar glosats i codolades. Ara avui de ja vespre vos recitaré una que se diu La dona grossa. I diu així: amb un quant de mig un dia vaig anar a passejar i tots se varen empenyar que pujàs a un tramvia. Quan vaig anar a pujar, que vaig allargar la passa, una senyorota grossa sortia per davallar. Vaig donar una passa enrere. D'enrere l'em vaig mirar i tan sol no podia passar, pellava i cada vorera. Vos dic que em vaig escarrufar de veure aquella senyorota. Tenia una panxota tan ampla com d'aquí allà. Provava de davallar i no li anava bé. I jo, per ser servicient, li vaig oferir la mà. La mà a la seva junt, d'on passa enrere, ho peu una ferra i trapa trup, ja estic en terra. I ell em va caure damunt. Remilgotes, quin esclat! No em havia tallat cap mai, tan sol podia dir ai, em pensava em havia esclafat. Jo davall i ella damunt, la trujota no fugia, i jo ja no sabia si era viu o difunt. 7 o 8 homes l'alçaren i no varen poder. L'esclatarà, tots cridaven, del susto quasi ploraven. Jo sofria tot el mal, tan sol podia espolsar. Ni vau que varen parlar d'anar a cercar un ternal, cansat de provar-ho, més d'una hora varen provar. Passaren tots una banda i trapa-trup, un tomb li varen donar. Me traieren de davall més pla que una arengada. Si la llesou sospesada, pesava més que un cavall. I ara en veure dona grassa, d'ençò que això m'ha passat, li envel tot escapat, que guany més que un cau de caça. Ai, salut i gloses, molts anys.